A la dècada dels 50 i a finals dels 60 la tendència de la temperatura és a baixar, mentre que a partir del 1970 i sobretot els 80 va pujar de forma extraordinària. En els darrers 10 anys la xifra ha sigut molt irregular. Això és el que es desprèn de 65 anys d'observació meteorològica a Cardedeu. Tot va començar quan Pere Comas va instal·lar una estació meteorològica a la vila i va començar a recopilar a diari dades sobre la pluja, el vent, la temperatura, la humitat i l'evaporació. Miquel Comas va continuar la tasca que va emprendre el seu pare per no deixar caure en l'oblit la feina de tants anys. Sobre el canvi climàtic, Comas ni ho desmenteix ni ho corrobora. Més de mig segle d'observació del temps no és suficient per donar explicació a aquest fenomen. El canvi climàtic a la Terra hi ha estat sempre. Hi ha hagut èpoques de glaciació, èpoques de més calor, èpoques de la minidat del gel que es diu, que va ser dintre de la història de la Terra, és molt recent. Després va tornar a baixar i ara està pujant molt, més del que estem acostumats. Ara, per què? No ho sé. Cada dia el cardedeuenc envia les dades que recull a l'Agència Espanyola de Meteorologia. El recopilatori només ha estat interromput durant 3 anys quan Pere Comas va patir una malaltia. Del Ministeri de l'Aire, que és el que